des del Moviment Republicà Català us comuniquem. Primer, el nostre total recolzament al manifest que es presentarà aquest dissabte a l'Ateneu Barcelonès a les 11 del matí. Segon, demanarem oficialment la nostra adhesió com a entitat independentista i signant del mateix per proclamar Puigdemont com a presidenciable, per fer una llista unitària i transversal que ens porti a la declaració unilateral d'independència. Som el poble i ho podem fer. Units ho podem tot. Visca Catalunya lliure!